Soc la Bruna, estic aquí a Casa Sagnier fins al 28 de febrer amb una exposició que es titula Confoses, vicioses i infidels. Vaig començar a fer fotos de nu a la natura perquè és com em sento més representada en realitat. Vaig començar així, a la gent li va començar a agradar i llavors mica en mica vaig anar trobant temes que m'afectaven a mi directament, com és la bisexualitat en aquest cas. Existeix molt arreladament a la societat la bifòbia i dins del col·lectiu LGBT la bisexualitat està molt invisibilitzada, per desgràcia. Hi ha molts prejudicis cap al col·lectiu, hi ha la imatge de que en realitat no formem part del col·lectiu, que estem confosos, que no tenim molt clar què volem fer amb la nostra sexualitat. El procés de creació comença quan jo, d'alguna manera, me n'adono de la meva bisexualitat. En realitat, lògicament, soc bisexual des del moment que soc una persona sexual. Igual que la gent no descobreix la seva heterosexualitat, sinó que descobreix la seva sexualitat, doncs el mateix amb qualsevol altra persona que no sigui hetero. I neix d'aquí, d'aquest sentiment de reivindicació i també de sorpresa. En realitat, tot i ser algo que he esperat sempre i sé perfectament que ho soc, neix de la sorpresa, perquè després de tot l'estigma et trobes amb que sí, que al final sí que resulta que sí, era el que jo pensava. Jo m'he dit a mi mateixa, tu no ets bisexual, com has de ser bisexual si estàs amb homes només, no? O dir-me, estàs confosa, no ho tens clar, en realitat vols cridar l'atenció, m'ho he dit 1000 vegades a mi. I si m'ho he dit a mi, estic seguríssima que ho he dit a altra gent. Per tant, l'estigma comença amb mi, per suposat. El que passa és que ara, reivindicant això, he rebut comentaris d'aquest tipus d'altres persones. Justament sent això el que reivindico i el que denuncio, que no passin aquestes coses i que el col·lectiu bisexual no estem confosos ni tenim cap tipus de problema, que tenim claríssima la nostra orientació sexual. Per mi, aquesta exposició en realitat és sentir que ara sí que formo part del col·lectiu i és una alliberació de dir soc així i ja que ho sàpiga tothom, perquè lògicament jo no ho havia dit obertament així en general a tothom. Crec que és necessari que ens plantem totes les persones bisexuals i diguem que no, que realment sí que formem part del col·lectiu i som una part molt important. Doncs ja ho sabeu, si voleu venir a veure l'exposició Confoses, vicioses i infidels, estarà aquí a l'Espai Jove Casa Sagnier fins al 28 de febrer. Us espero.